Què és el circ? El circ és algo pràctic. No us ho explicaré, us ho mostraré. Però abans, deixeu-me aclarir una cosa. El teatre és l'art d'explicar històries. La dansa és l'art d'expressar-se amb el cos. I el circ és l'art de transformar l'ordinari en extraordinari. Al circ ens agrada anar sempre més enllà i ens encanta complicar-nos la vida. Per entendre què és el circ, cal conèixer el seu ADN i els seus 8 gens principals. La força, força física, força mental, per resistir els entrenaments i superar les lesions. La complicitat. El circ és un treball en equip. A vegades, la vida d'un artista depèn del que faci el seu company. La poesia. El circ escriu poesia sense utilitzar paraules. L'humor. S'encarrega de reduir la distància entre l'artista i el públic. Sedueix i sorprèn. La virtuositat. Demostrar que els límits del cos humà van més enllà del que ens imaginem. L'equilibri. L'equilibri és una recerca utòpica i en aquesta recerca està la bellesa. El risc és la millor manera de recordar-nos que estem vius i vives. I per parlar-vos del 8è gen, us explicaré una història. Quan tenia 12 anys, a mi m'encantava la gimnàstica rítmica. Havia après a fer masses, cèrcol, però m'encantava la cinta. I la cinta és molt difícil d'aprendre sol. Així que els vaig demanar als meus pares que em portessin al club de gimnàstica del poble. El dia que em van portar, jo estava molt nerviós. Va ser entrar per la porta del club i em sentia dintre d'una pel·lícula. No m'ho podia creure, estaven fent cèrcol, masses, estaven fent cinta, jo no m'ho creia. I va venir l'entrenador i ens va explicar els entrenaments, com anaven els horaris, i després ens va dir: "I quan podré conèixer la teva germana?" Vaig mirar la meva mare i li vaig dir: "Jo no tinc germana." L'entrenador em va mirar la meva mare i davant meu va dir: "Senyora, això és un esport de nenes." Amb els anys em vaig acabar dedicant al circ. Quina sorpresa! I és que el 8è gen és la inclusió. El circ és una art escènica inclusiva, on qualsevol persona pot fer el que realment senti. És per això que vull compartir amb vosaltres Gimnàstica Rítmica 2.0.